A la vida, a la fi, sent qui en necessita, cosa que tan enyorat. A la vida, a la fi, la por s'ha esvaïda, sento que em fan costat. Per un cop puc tocar el que tant somiava, sense por que s'escapi entre els dits. A la vida, a la fi, el món no s'atura, sent el vent fent-me costat. Per un cop sé que el mal ja no pot fer-me gaire, tinc algú que em fa sentir fort. Per un cop a la vida respirar altre aire, puc burlar-me de la sort. Per un cop sent algú que no m'abandona com mai abans ho havia sentit. A la vida, a la fi, el món no s'atura. A la vida, a la fi, tinc el que em fa lliure, el que sempre havia somiat. Altre cop a la vida no em fuig el somriure amb la sort al meu costat. Ja no he de cercar el que tant desitjava perquè ara ho tinc a mi. A la vida, a la fi, el món no s'atura, sent el vent fent-me costat. Per un cop sent que algú que no m'abandona com mai abans ho havia sentit. Per un cop a la vida la sort m'acompanya, em sento l'home més agraït. Ja no he de cercar el que tant desitjava perquè ara ho tinc a mi. A la vida, a la fi, el món no s'atura. A la vida, a la fi, sent qui em necessita, cosa que tant he enyorat. A la vida, a la fi, la por s'ha esvaïda, sent que em fan costat. Per un cop puc tocar el que tant somiava sense que se m'escapi entre els dits. A la vida, a la fi, el món no s'atura, el vent bufa al meu costat. Per un cop sé que el mal ja no pot fer-me gaire, tinc algú que em fa sentir fort. Per un cop a la vida respirar altre aire, puc burlar-me de la sort. Per un cop sent que algú que no m'abandona com mai abans ho havia sentit. A la vida, a la fi, el món no s'atura. No us podeu imaginar per una persona com aquesta que ha mirat de fer aquest llibret, i això és un llibret de poca qualitat literària però de molta intensitat íntima. Aleshores estic molt content perquè veig que hi ha tant varietat de cares conegudes, estimades, de temps enrere, que alegra molt. I he volgut començar dient això. Segona cosa que vull dir, també estic molt content per aquest vídeo que mos han passat davant. L'ha fet un bon amic meu que és un artista, per lo que ho pugueu veure, dibuixos animats, imatges expressives fetes en base a el que ell ha vist en una foto, i ho fa així. Aposta aquí surten imatges que veureu en el llibre també i que reflecteixen una miqueta el que vol ser aquest llibre. Aquest llibre el que vol ser simplement és fer una memòria dels meus primers 37 anys de vida en aquest món. I qualcú dirà, per què justament han de ser 37? Vos ho explicaré. Vaig néixer dia 4 de desembre del 44. Vaig deixar de dir missa dia 20 de gener del 82, quan ell fa això.
del 44 al 82. Ja. Aleshores, per aquí va. Són 37 anys de vida dedicada, jo diria que intensament, i diria que totalment, a l'Església, la Santa Mare Església Catòlica, Apostòlica i Romana. Qualsevol vaig fer de capellà. Me vaig preparar 13 anys per ser-ho, em vaig exercir 13 anys, i quan havia acabat de fer aquests 13 anys me vaig enamorar, vaig anar a dir al bisbe que me volia casar, i me va dir que això de casar-se per un capellà no està bé, i que he de triar una de les dues coses. Dic, no, jo trio les dues. Llavors, ja veurem. No vull ni deixar de ser capellà, ni vull deixar d'estimar en aquesta dona i que ella m'estimi. Llavors, han anat passant aquests anys que no surten en el llibre, en aquest. Per tant, n'hauré de fer un altre. Per presentar aquest llibre, estic molt content també de veure que hi ha hagut dues persones molt amigues que s'han oferit per fer-ho. I des del meu punt de vista, totes dues persones són excel·lents presentadores. En Jaume, Mateu i Martí. M'imagino que la gran majoria dels que som aquí el coneixem. És el president de l'Obra Cultural Balear, ara és president de Can Gasà, Institut contra l'exclusió social. I li agraeixo ben molt que hagi acceptat de fer aquesta presentació. I l'altra persona que també ha acceptat de fer-ho és una bona amiga que li diuen Maria Antònia Font, que m'imagino que també tots coneixeu, és dirigent de l'Estell, sindicat, bastant, i sobretot ara el que fa és presidir aquest col·lectiu de dones dels països catalans. Llavors, entre tots tres, mirarem de fer-vos un tast de lo que és aquest llibre. Jo no sé el que diran ells, tampoc sé el que diré jo després, però bé, entre tots, espero que passem una velada més o manco agradaosa. Vull agrair, així com us dir que estic content, també vull agrair-vos a tots vosaltres que hàgiu vingut. Sense vosaltres aquesta alegria no hi seria, dins mi. Vull agrair en aquesta casa de Cine Ciutat. És una casa que avui, dia 18 de maig de 2026, fa 12 anys, 12 dies i 4 hores que ja estàvem reunits aquí també. Alguns dels que sou aquí. Era quan vaig venir a presentar el primer llibre, Gloses meves. I això fa, 13 anys. N'he dit 12, però crec que són 13. Jo això dels números no entenc gaire, me'n vull molt, això de sumar. Però o són 12 o són 13 anys. Vull agrair, per tant, en aquesta casa, Cine Ciutat, els joves que la duen, l'entusiasme que ho fan, oferint un cinema de qualitat, oferint activitats de tota casta, de tipus cultural, els vull agrair que mos hagin cedit aquesta sala. També a qui més vull agrair. Avui és dia 18, és un número que a mi m'encanta, entre altres coses perquè és al revés del 81, que són els anys que tinc. Però no només per això. Dia 18 de maig de fa 10 anys, se'n va anar d'aquest món a l'altre la meva dona, Isabel Rosselló Girard. Gràcies a ella he pogut fer una bona part, 28 anys, de la resta dels anys que superen els 37 primers. I per això estic molt content. Però és que avui també
fa anys, 23, que morí el meu bisbe preferit, Teodor Úbeda Gramaje. Però també avui una tercera persona que vull fer present aquí, que no va morir dia 18, però sí que va morir 2 dies després de la festa de l'Ascensió, que va ser ahir. I li diuen Jaume Sant Andreu Sureda. També li vull agrair. Per què direu? Doncs perquè aquest llibre l'hem fet plegats. Ja l'havia d'haver presentat l'any passat, o l'any passat l'altre. Havia començat jo anant per allà per Can Gasà a dir-li, Jaume, m'ha passat per cap fer una memòria de la meva vida. I me diu, sí, me la passes. Li vaig passar de més 450 pàgines. Diu, lleva això. Més de 200 no. Buah. Vaig començar a ratear. Fins que va arribar un moment i me diu, no, tampoc no va bé. Tu aquí poses el principi que tot quan dius vols que respongui a la veritat. I tu no la dius a la veritat. No dius la veritat. I dic, això és que no dic. Tu no dius que ets un negret. No dius enlloc. I ho has de dir, ho has d'explicar. Has de fer un autopròleg, allà on expliquis això. I així començarà aquest llibre, la lectura d'aquest llibre, com podreu veure, amb un autopròleg. Totes aquestes persones vos agraesc molt el que heu fet perquè aquest llibre hagi pogut sortir imprès a Muro, impremta Muro. L'ha feta amb molta de cura i espero que vos agradi. Si me permeteu, idò, que Jaume, Mateu i Martí mos faci la presentació d'un llibre que jo m'estim molt, però que espero que a vosaltres vos agradi molt més. Jaume, quan vulguis. Bé, bones tardes. Primer de tot, moltes gràcies, Sil, per convidar-me en aquesta presentació del teu mestís Memòria viva d'un negret mallorquí transhumat. Vaig tenir ocasió de conèixer-lo, aquest llibre, quan s'estava gestant, o si més no, en el moment en què prenia la forma definitiva, com ja us ha avançat, en si. Va ser a Can Gasà, i a través de Jaume Sant Andreu, que aleshores estava enderiat en afavorir l'edició d'obres que considerava importants per ajudar a conèixer i entendre els efectes dels darrers 70 anys de Mallorca, sobretot en els camps de l'església i de l'exclusió social. I per això va pensar ell que seria dient iniciar una col·lecció de llibres que seria marginària. Quan em va donar a llegir l'original, després d'elogiar-ne l'expressió i les dades i les dates que portava, em va dir, entre sorprès i admirat, que al llarg de la narració no havia trobat cap greuge ni episodi de rebuig o de menyspreu que hagués patit en Sil pel fet de ser mestís. Ben segur, i com ell ho ha confirmat, que li digué en Sil això, que des fet de que ell fos mestís, mai en sa vida hagués tingut cap problema. I en Sil, com veureu en el seu pròleg, diu: el fet de ser jo el primer mulat que neix a Mallorca, d'una forma o altra, marca la meva existència damunt del planeta des del primer dia fins avui mateix. La negritud fa part del meu codi d'informació genètica característic, del meu ADN i per descomptat, indubtablement. I afegirà més endavant: d'infant menut, la meva condició de mulat mallorquí, d'una manera o d'una altra, em fa sentir diferent alhora que millor. Del meu pas pel seminari diocesà durant 13 anys,
tinc la impressió que ha cridat l'atenció de certa gent per ser-hi el més moreno de tots, el més moreno d'entre tots els alumnes. I tan avasat està el panorama i els horitzons humans blancs i mallorquins que en el primer viatge que farà a Àfrica, dins l'avió que el deixarà a Uganda, diu: ens topam amb hostesses i altre personal de cabina, tots de raça negra. Això m'impacta fort. És a dir, un mulat se sent impactat per veure davant ell persones de raça negra. Tanmateix, més enllà d'aquestes precisions, no es donen ni en el seu text hi apareixen episodis agressius o violents pel fet de ser mestís. A Burundi, Centell, fill de Guinea Bubi, passarà per Umuabaru, és a dir, genèricament moro. I en el Perú el tractaran de Zambito, apel·latiu afectuós que prové de l'adjectiu castellà zambo, que és fill de pare o mare blancs i de pare o mare indígenes, que els peruans donen afectuosament, per dir-ho així, als afrodescendents. Però no se sentirà mai assenyalat, rebutjat, marginat o agredit per ser-ho. Per això, per tot on vagi Singuele, al llarg de tota la seva transhumància, farà lluir el seu mestissatge que s'ha fet ben seva aquesta terra illenca. Quant a això, diu: intensament, immensament immers, fins més amunt del coll i de la closca, dins les entranyes més fondes d'aquesta mare terra que es diu i nom Mallorca. De fet, és tan mallorquí que en una topada amb la policia armada, l'actual policia nacional, els pocs anys després de la mort Franco, el sanguinari, el 1981, havent estat retingut per un afer molt menor relacionat amb la política, un agent dirà a l'altre: este es demasiado moreno para ser mallorquí. Les memòries individuals, com aquestes que presentant la Güele, acaben sent també memòries col·lectives perquè ens fan fer memòria. Els que som contemporanis seus ens enfronten a la nostra pròpia història i a la que compartirem. Per als que no ho són, contemporanis, esdevenen testimonis d'un temps, d'uns espais i d'unes realitats que han modelat i, per tant, expliquen el nostre present com a poble, qüestió no gens negligible. En aquest mestís hi trobarem un esbós de la ciutat de Palma dels anys 50 i 60 i les vivències esforçades del matrimoni format per Andrés Buel de Ciesa, nascut a Bioko, a Guinea Equatorial, el 1911, i Maria del Carme Ramis Ribot, nascuda a Ariany el 1914. Quin valor el d'Anna Maria Pou, de mal nom, de casar-se amb un negre. Aleshores, l'únic negre de Mallorca. Significativament, el dia que es casaren Andrés i Maria del Carme, el 12 de setembre de 1943, no hi assistí cap membre de la família d'Anna Maria. I si va arribar, la transhumància que es reflecteix en el títol del llibre que presentam s'inicia ben d'hora, perquè en el decurs dels primers 8 anys de la vida d'en Sil, la família Güele Ramis viurà a 8 llars ciutadanes diferents. Aquest llibre també és el retrat fidelíssim de l'Església de Mallorca que surt del Concili de Trento per emparar el Concili de Vaticà II. Passaran pel Seminari Diocesà de l'Illa, el Centre de Formació de Capellans i també d'activistes polítics, culturals o socials que tindran molt de pes durant la falsa transició que s'obrí en la mort de Franco.
Del seminari se'n sortia molt ben instruït intel·lectualment, però desastrosament format en educació emocional. De fet, el celibat que s'imposa a l'Església Catòlica Apostòlica Romana, lligat a aquest dèficit, provocarà en si una crisi gairebé constant i mantinguda i que al final l'abocarà a la renúncia de l'exercici sacerdotal. Per culpa d'aquesta nul·la instrucció quant als sentiments i la consegüent invisibilitat per ells de les dones, quan la primera d'elles li dirà lliurement i clar «t'estim», ell, el nostre autor, no sabrà reaccionar, no sabrà com respondre-hi. De fet, l'absència de contacte amb les dones durant els 13 anys de carrera eclesiàstica marcarà profundament no sols en si, sinó tots els que varen passar la pubertat, l'adolescència i la primera joventut interns en espais exclusivament masculins i dedicats a la formació religiosa. En aquest sentit, és molt significatiu que en aquest relat que presentam només siguin dues les dones que s'hi esmenten en nom i llinatges i que no estiguin o que no siguin religioses o relacionin amb l'estament eclesiàstic. La primera, Nalina Company Vidal, que serà la seva primera esposa, i Eugenie Mukantagara, una mestra tutsi ruandesa refugiada a Burundi, amb qui Sil, després de tractar-la personalment, hi mantindrà una dilatada correspondència. Lligat a l'Església de Mallorca, ens endinsaran també les seves missions de Burundi i Perú, que també s'exaven fortament la consciència d'en Sil. A Burundi viurà la pitjor massacre de la història d'aquest país centreafricà, la que s'inicia el 29 d'abril de 1972 i en què la resposta dels governants de l'ètnia tutsi, la minoritària, els aldarulls provocats al sud del país pels grups d'Hutus, d'ètnia majoritària, provocaran una mortalitat que molts qualifiquen de genocidi. Uns 300.000 morts s'aventura que hi hagué. I a Perú, entrant en contacte amb la teologia de l'alliberament, s'endinsarà en els moviments de base i veïnals i s'acararà en la violència policial i militar que l'enfrontarà amb les autoritats. I tant a Burundi com a Perú, en si les plantejarà seriosament el paper que juguen els missioners mallorquins en aquests indrets tan allunyats de la nostra realitat. Retornat a Mallorca el 1978, completament transformat per les vivències burundeses i peruanes, s'implica en tota mena de moviments socials, des del moviment d'escolta i viatge de Mallorca, passant pel grup de cristià de drets humans, el Comitè de Solidaritat amb Amèrica Llatina i Amnistia Internacional, per precisar-ne uns quants. L'efervescència social d'aquests anys també apropen en si l'incipient moviment marginal de Mallorca i a d'altres organitzacions humanitàries. Tots ells moviments, organitzacions i entitats que deixaran sentir amb fermesa la seva petjada en els darrers anys mallorquins del segle XX. I, naturalment, com no podria ser d'altra manera, també entrarà en política. D'aquesta memòria viva d'un negret mallorquí transhumant, que acaba el dia que en Sil celebra la darrera missa a la parròquia de l'Encarnació de Palma, el 20 de gener de 1982, se n'han de destacar, a parer meu, 3 característiques. La primera, la profusió de noms de persones i de lloc i de dates, la qual cosa situa permanentment el lector perquè se'n pugui fer, sense esforç, la corresponent composició de lloc. La segona, l'expressió tranquil·la en què es desplega el relat tant davant dels conflictes, els dubtes i les crisis com davant les manifestacions de signe contrari. I la tercera, i per mi més important, l'honestedat. Dit en pla, no repassa els altres, com passa gairebé exclusivament, no repassa els altres com sol ser corrent de les memòries que es publiquen, sinó que passa comptes exclusivament amb ell mateix. Honestedat, insisteix, que es pot condensar en la declaració que fa a la seva primera esposa. Jo som, jo em sent, jo em sé i em sent capellà.
I podríem afegir que amb totes les conseqüències. Per acabar, vull donar les gràcies novament a en Sil per ser un molt bon amic de Can Gassà, per tenir-nos ben presents sempre a les seves obres i per voler que així consti incorporant a la contracoberta del llibre el logotip que ens identifica. I també i sobretot per ser un molt bon amic d'en Jaume Santandreu. En nom de tots els que fem Can Gassà, moltes gràcies, Sil. I a tots vosaltres, gràcies per haver vingut. Us recomano sincerament que llegiu aquest llibre perquè aprendreu moltes de coses. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. No m'esperava una presentació tan intensa, tan profunda, tan rica, tan enriquidora, tan il·lustradora, tan bona, Jaume. No me l'esperava. Jo sabia que tu feies molt bones presentacions, però és que aquesta t'has passat. No, passar molt de greu, molt decebut. No sé moltes que m'haurà prescut, però a mi m'ha semblat extraordinari. A més de veure que efectivament ha llegit el llibre, a més d'això, l'ha llegit i ha descobert molts de punts que jo tenia intenció de remarcar també. I per tant, estic molt content de veure que l'hem encertada. Maria Antònia, estàs a punt també de fer la teva presentació d'aquest llibre que tu saps que te vaig demanar encaridament que me diguessis que sí i no m'ho va dir que no. Bon dia a tothom, bon dia tot el dia. Bé, jo vaig conèixer en Sil ja fa molta estona a través del meu amo, en Germán, i a través dels seus amics, perquè de molt jovenets, ell, que havia vengut a la península, de Múrcia exactament, va trobar aquest caliu de catalanitat, de mallorquinitat, se va poder integrar i va poder conèixer Mallorca, les excursions aquí a en Jaume, en Biel també, i ens parlàvem molt i tenen fotos d'en Sil en la seva guitarra abans d'anar al Burundi, perquè també en Jaume té una carta teva del Burundi. Tu guardes cartes, però els altres també les guarden, no? Jo les guardo totes. Sí, ja ho he vist en el llibre. I bé, després també vàrem anar al Fòrum Social Mundial i ell no podia venir, perquè si no havia vingut, però va quedar aquí i ens feia totes les videoconferències amb el Senegal, que era prou complicat, perquè era el 2011 i era força complicat. I després també l'he vist molt seguint el projecte d'Orquestra de Joves Intèrprets de Països Catalans en Magda, i a més ens va acompanyar quan hi havia la legislatura Bausà, hi havia el ministre Huert, que espanyolitzara a dos alumnos catalanes, on no recordava d'això. Se sent ara? Ens va acompanyar en el Parlament Europeu, perquè ell hi havia estat algunes vegades, nosaltres no hi havíem anat mai, i en Amanda González i a mi ens va acompanyar a denunciar en el Parlament Europeu la vulneració dels drets de la comunitat lingüística catalana, tant tota completa. I bé, hem anat compartint totes aquestes coses i no m'estendré perquè en Jaume ja ha fet com un repàs de tota la seva biografia. A mi la figura que m'interessa molt també de la seva família és sa mare, perquè realment era una valenta dona en aquell moment de casar-se amb una persona negra, però jo dic que ell se deu haver trobat sempre la família i en Sil molt ben acollits, perquè aquest esperit que té en Sil tan obert i sempre tan content, jo dic, posa un peu en el carrer i ja riu i encomana aquest benestar a tothom. Perquè està orgullós de ser un gran mallorquí, el primer sacerdot, com ha dit ell, ordenat a l'Església Catòlica, Apostòlica i Romana, i també m'agrada com s'expressa, que diu: som negret de pell i d'ànima, un mallorquí privilegiat, una persona transhumant, de vida errant, que no erràtica, clar,
que ha trepitjat 3 continents, Europa, Àfrica i Amèrica. I jo crec que això també té molt de valor, el fet que un mallorquí circuli i també que pugi muntanyes. Hi ha un moment que diu, he pujat totes aquestes muntanyes, el Kilimanjaro, he nedat en els oceans, he nedat a la mar, això també és un rodamón, com diu el seu blog, en el qual també aquest blog li ha procurat molta pràctica d'escriptura, perquè, en fi, 37 anys, però després seran 2 o 3 llibres més, crec. Llavors, què hi trobareu en aquest llibre? Ja dic, és un llibre molt ben escrit, és encoratjador, és interessant, és molt clar, d'una lectura diàfana, també és fet que té capítols, cada capítol, cada pàgina, quasi cada pàgina hi ha un capítol o 2, n'hi ha algun de més llarg, però sempre està molt situat en el temps i en el tema que s'està tractant. Vos sorprendrà o no, a tots els que ja el coneixem, pel seu grau de bonomia. Jo dic, sí, bonomia, me va venir tot un any. Vaig anar cercant el diccionari. Bonomia, això ho he de cercar bé. I me va sortir una mala fi de paraules que el defineixen. Per exemple, amabilitat, bona persona, bon caràcter, cordialitat, generositat, honestedat, que també deia en Jaume, humanitat, noblesa, sinceritat, sociabilitat, tolerància, tot això ho té en Sil, i tot això ho té la seva obra, perquè ara en Jaume mos deia, llegiu-lo que n'aprendreu, i és vera, perquè surten totes aquestes coses que tu dius, i això què és? I encara en queda una altra, que és simplicitat de cor, inclinació natural a fer el bé, i a tractar els altres amb benevolença. També hi trobarà moltes expressions mallorquines. Quan va veure la seva primera dona, quan encara era capellà, va quedar de cot sec, ben ferit i tocat d'ala. I després, expressions molt mallorquines, que si hi ha molt de trull, que si les coses venen ben dades, que si color d'ala de mosca, dormir a ple, va més bruc que un porc i té més sec que una esponja. No sé si vosaltres ho heu sentit això, però... Llavors jo també dic que té una memòria prodigiosa. Vaig pensar, però com pot ser que se'n recordi? Mira, per exemple, hi ha un moment que diu: alumnes, missioners i missioneres constituïm un grup de 27 estudiants. Això era a Burundi, tot ben majors d'edat. 4 de nacionalitat espanyola, 3 mallorquins i un de Logroño, 8 italians, 5 monges i 3 capellans, 2 jugoslaus, un salesià i una filla de la Caritat, 2 polonesos, carmelites, un capellà suís, 2 infermeres protestants, un belga, 3 blancs francesos, 4 canadencs, 2 frares i 2 monges, i jo dic, però com pot ser que se'n recordi de tot això? Després, en el llibre també diu que guarda les cartes, i en les cartes sí, però si no, jo vaig fer un dietari. Cartes, tot això en les cartes, i deuen estar superben organitzades per poder treure tot això, no? Llavors és una altra cosa, diu... Hi trobareu això també, com mos deia en Jaume, aquest capítol que posa violència extrema. Saps allò que ja t'avisen que el que llegiràs és un poc violent. I passa tant a Burundi com a Perú. És a dir, no vos faré spoiler, no vos diré el que passa, però sí, realment hi ha violència. Ell també ja ho ha comentat. I surt també allò de... Heu vist aquí en el cine, crec que mos ha oferit la pel·lícula El 47, aquell bus que va a Torre Baró, i en aquests veïns que també que construeixen cases en un vespre. I una cosa semblant passa per allà, podeu llegir, molt interessant, és un capítol dels més llargs, perquè està contat molt ben contat, i que més hi trobareu. Una cosa que també m'ha agradat molt és que diu, és un relat carregat de veritat i accent de mentida. I jo he dit, sí, és ben cert, perquè a més de parlar d'això del negre que li va dir, has de parlar aquest mestís i aquest negret, que li va dir en Jaume, també hi trobareu confidencialitat.
sinceritat i naturalitat, fins al punt de compartir amb els lectors, que són nosaltres, la seva primera relació afectiva o sexual. Que tampoc no us faré spoiler, ara no vos la contaré. A mi em va sorprendre aquesta confessió, però no deixa de ser un exemple més de la naturalitat i la netedat en com ell veu les relacions afectives i sexuals entre les persones, que són relacions naturals, netes, profundes, plenes de significat, de desig, de passió i d'amor. També hi trobareu qualitat literària, així que hi ha una prosa poètica i tot, algun poema i tot. Hi ha un paràgraf que m'ha agradat molt perquè me va recordar també l'obra de Joan Salvat Papasseit. Hi ha un poema que es diu Tot l'enyor de demà. Ell s'estava morint, era jove, moria de tuberculosi, i va fer un relat, un poema explicant tot el que ell enyoraria que no veuria l'endemà. I explica un poc que també és molt semblant en aquest paràgraf que escriu en Sil, en molt en el principi, que descriu Palma. És una descripció de Palma, diu: l'home que fa fotografies amb una d'aquelles màquines tan antigues que treuen fum dalt d'una casa. Això devia ser als anys 50. I l'altre que ven globus de colors, o la peixatera, que fa sonar ben fort el corn i crida a les totes: sardina fresca, alatxa viva, musclos d'alba, gerrec viu caneda, o el gelater, que du barres llargues de gel agafades amb unes pinces metàl·liques grosses i en fa bocins, etc. Aquestes descripcions tan maques. També ho fa, també diu, i en safareig d'aigua a vessar, pescant rodó devien ser aquests safaretjos, amb aigua a vessar, que es reparteix arreu de les finques rurals per psiquis obertes totalment a la vista, tasques de manteniment i organització encomanades als psiquiers. També hi ha algun poema. Vull llegir el poema. Un poema que vos he llegit perquè està dedicat a les dones africanes. Saps quin és, Diu: admirables dones de Burundi, dones negres africanes, dones fortes, ben plantades, dones fetes a l'estil de qui dansa i balla amb força, de qui canta, plora i prega, de qui és la més feinera, de qui ho porta tot sempre al damunt de les espatlles, a les mans, al cap i al ventre. Al moment que tot rebenta o als moments de sembrar pau, no n'hi ha d'altres com elles, no abunden dins el món, nasqueren tal com nasqueren, només cerquen llur racó. Aquesta és una altra cosa feta, diu. En Sil diu que la seva vida està feta d'il·lusions i d'esperances, de propostes i de dèries, d'intents reeixits i fracassats, de pujades alegres i entusiastes, d'engrescaments en lluites persistents i arribades als cims insospitats, de baixades lamentables sovint tristes, rodolant per avall estavellant-me, hi ha de tot i de fets bocins, tant projectes somiats, aterrant de bell nou a l'inicial punt de partida. I jo sempre el veig molt coratjós, no veig que li hagi passat el segon que... I diu, en aquest llibre també trobareu un exemple d'aprenentatge al llarg de la vida, és a dir, jo dic, és que ha estat tota la vida aprenent, fent coses, recursos. Ell en el final també diu, jo mai he deixat de llegir i assistir a conferències, a llegir la història del Perú, a conèixer bé les seves gens i també, quan va anar al Burundi, aprendre Kirundi. I ja m'agradaria que ara m'ho llegís una frase en Kirundi. Aquesta. Això és una frase que hauríem d'aprendre tots, però, perquè és una frase en Kirundi que només té 1, 2, 3, 4, 5 paraules. He anat a qualque escola i l'han apresa els infants. Estaria encantat de veure que els que som aquí també l'aprenem a dir. Ve a ser justament el contrari de lo que en el nord dèiem.
lluny de la vista, lluny del pensament. No ho deim així. En el sud ho diuen a l'inrevés. Lluny dels ulls no vol dir lluny del cor. I per aquí n'hi ha algun que ho sap dir en Kirundi i ho pot dir en mi, no? Kure Yamaso si kure yumutima. A veure més si ho poden dir tots. Kure vol dir lluny. Yamaso vol dir vista. Si vol dir no. Tornem a dir kure, que vol dir lluny, yumutima, que vol dir cor. Ho tornaré a repetir i estic segur que ja ho direm. Kure, Yamaso, si, kure, yumutima. I ara ho dirà aquesta part d'aquí. Kure, Yamaso, si, kure, yumutima. I ara s'ha dit, kure, Yamaso, si, kure, yumutima. I ara tots, kure, Yamaso, si, kure, yumutima. Bé, en aquest procés d'aprenentatge m'ha agradat molt trobar que ell, quan va començar els seus cursos aquests que van venir dos capellans o dos monjos, eren de Montserrat, és que ara no me'n recordo, i li van explicar com feien lo de l'escoltisme, no? I després ell també va anar a Montserrat, i que Montserrat el va impressionar molt. Perquè hi ha una cosa també que diu, ell té un fil conductor de la narració, i el fil conductor diu, és curiós, que diu, en aquestes planes intent mantenir com a fil conductor una sèrie d'elements substantius, tots del gènere gramatical femení. I són la transhumància, la raça, la negritud, la missió, la mallorquinitat, la jerarquia, la fe, la família, la dona, la divinitat, la companyonia, la catalanitat, la sexualitat, la igualtat, la llibertat i la solidaritat. I, clar, ja dic que una persona com ell, que se sent mallorquí, que se sent fer part de la nació catalana completa, que és solidari, que cerca la llibertat de les persones i dels pobles, lògicament, quan va a un nou país, aprèn el Kirundi. Kirundi o Kirundi? Kirundi. I segueix aquest procés d'aprenentatge, se'n va a Montserrat i diu, ens sorprèn, això ho escriu ella, ens sorprèn enormement que a Montserrat es respiri un clima d'espiritualitat tan intens, no solament per part de la comunitat monàstica, sinó també per part de la nombrosa concurrència que diàriament puja dalt de la muntanya santa. Em crida poderosament l'atenció el fet de comprovar que a Montserrat, fixeu-vos, diu, es mantenen ben vius els calius d'una política catalana intensa i profunda, sota les cendres que imposa la dictadura militar del general Franco, que li has dit el general Franco, l'assassí, el sanguinari, m'ha agradat això. Diu, si respira i contagia, jo crec que això va contagiar ben contagiat, disconformitat, rebel·lia, animadversió, crítica i rebuig d'un règim militar dictatorial amb el qual no estan d'acord, tot i les fortes i ben perceptibles mesures de repressió i control policíac que hi prenen a Montserrat més que cap altre indret dels països catalans, a Montserrat. Bé, tot això són coses que podeu anar trobant. I jo dic, ha triat el gènere biogràfic. I diu, és un gènere literari històric que narra la vida d'una persona, normalment real, sí, des del naixement fins a l'actualitat, ens falta tota l'altra part, pertany a una prosa narrativa i combina la investigació rigorosa en tècniques literàries,
fixa't, per oferir una visió subjectiva i documentada, que compleix molt realment. I aquella definició que ja han dit representa la memòria viva d'un negre mallorquí, rodamont, transhumant, errant, i li agradaria que aquesta obra pogués contribuir a engrescar més gent en la tasca de construir des de Mallorca estants unes societats cada cop més cultes i solidàries. I això crec que també és una cosa que se traspua, perquè realment s'aprèn amb aquest llibre. Diu, bé, jo dic, el que m'ha sorprès i no deix d'admirar és com ell manté aquesta actitud positiva davant la vida i en les persones de forma continuada, i que ha aconseguit, bueno, ningú diria que té 80 anys, ningú ho diria. No, ha aconseguit no deixar-se corsecar per relacions tòxiques. Per tant, jo crec que el llibre també mos mostra, mos ensenya això, com continuar mantenint-se amb aquest coratge, amb aquesta mirada cap a les persones, amb aquest compromís social, i crec que això ho veiem, el coneixem, ja mos contagiem també, només d'estar de vora, però el fet de poder-ho llegir mos dona profunditat amb això, també pel respecte per la terra. I per tant jo crec que aquesta biografia és una història que mereix ser contada i un homenatge merescut i reconeixement també a la seva família, que crec que aquí hi ha família també, i perquè transcorre en una època i té uns orígens i una singularitat que l'acompanyen i són molt interessants per tots. I bé, jo no sé si ja m'estic passant un pot de temps, però sí, m'agradaria comentar-vos dues coses més. Dos punts que jo he tret com a de llibre, perquè la biografia ell mos ha fet un repàs, però jo me volia centrar també en el tema de la dona, perquè és un tema en el fet que en Sil ha tingut tota aquesta vida de compromís social, de missió i tot això, però també un moment determinat decideix casar-se i reconèixer aquest sentiment de l'amor i de ganes d'estar amb la seva parella. Ja m'agradaria parlar un poquet d'això i després si encara vos faré si em sentin de l'altre, perquè tampoc no vos vull cansar. Diu, bé, jo crec que la primera cosa és la mare i crec que tens una germana, però una cosa important que ja veig en el llibre i que m'agrada molt i vos vull transmetre, diu, a mi m'agrada com mira i analitza i reflexiona sobre les persones, els fets, les idees i les creences, en coherència, com ell fa les coses, com ell parteix de la bondat de totes les persones, o si més no, sense prejudicis, és a dir, no ho observeu, que no té prejudicis quan mira algú, no per si ets negre, si ets blanc, si ets mallorquí, si ets foraster, si ets immigrant, si ets home, si ets dona, si en Sil relacionen totes les persones amb la mateixa consideració i respecte. Té el mateix punt de partida, la mateixa pàgina en blanc, fora prejudicis de cap casta, una mirada acollidora des del primer moment. I vaig per això de Puix parla català, vegem què diu. Puix, que és una persona, vegem què diu, fora prejudicis. Una obertura cap a l'altra, sigui qui sigui. La gent percep com és mirada. Jo crec que ell d'això en sap molt. Però anem a la de la dona, perquè ja dic que la mira d'una determinada manera, la dona. La deixa de mirar com mos han volgut fer creure que s'han de mirar les dones. Diu, a veure, ell 13 anys a un seminari, el llibre del Gènesi, la història sagrada, la majoria de gent que som aquí hem estudiat història sagrada, que sí? El Gènesis, el llibre del Gènesis, la creació d'Adam, terra i fang i el puf de Déu, i la creació d'Eva, de la costella d'Adam, per fer-li companyia. I què passa? Que Eva veu la serp, agafa la poma del llibre de l'arbre del bé i del mal, convenç en Adam perquè també en mengi, això estava prohibit, són expulsats del paradís i perden la immortalitat. Ja està. L'Eva,
la dolenta de la pel·lícula i la portadora de les desgràcies. Tot això continua dins l'Església i diuen a l'edat mitjana hi va haver també la querella de les dones. I en la querella de les dones va durar de l'edat mitjana fins a al segle XVIII. I què era aquesta querella? Vos deu sonar també. I era, fixeu-vos, segles discutint a veure quines qualitats tenia la dona, és a dir, qüestionant que la dona fos igual que l'home, que fos una persona intel·ligent, que tingués qualitats, que pogués pensar, que pogués decidir. No, la dona devia estar relegada i de fet hi ha molts llibres. La primera dona que va contestar en això va ser Christine de Pizan i va treure el llibre La ciutat de les dames, una dona que sabia escriure en el segle XV i era editora també. I després a Can Nostra hi ha en Jaume Roig, en la cultura catalana, vull dir, l'Espill, en les respostes d'anar Sòria Isabel de Villena, etc. I això se va superant a poc. Però per què tret també això de la querella de les dones? Perquè una dona estudiosa, una investigadora de la Universitat de Barcelona, diu que la querella de les dones no era les dones contra els homes, hi havia homes contra dones explicant totes aquestes coses, però també hi havia homes no patriarcals que defensaven les dones. Jo dic, miren, sí, un home no patriarcal. I tot això, no? Tot això a dins l'Església i a dins aquest camp va fent la seva feina. Jo dic que sempre, jo celebro sempre que monges i capellans deixin els hàbits. Sempre ho he celebrat, m'agrada molt. Diu, i contentíssima que visquin en parella o com vulguin, que deixin enrere el tabú del cos, de la sexualitat, i que puguin viure des d'aquesta unitat psicofísica que som, cos, ment i esperit. I ell també en el llibre parla de quan va veure la primera vegada a l'Ina. Vos ho llegeix un trosset, Recordo les primeres i fortes impressions que han causat la figura d'una dona mallorquina d'aspecte fràgil, d'esperit força inquiet. Sorgeix com un corrent de simpatia mútua entre tots dos. Per primer cop en la meva trajectòria masculina, els ulls de capellà, acabat de sortir del seminari, es topen en la presència frec a frec d'una dona que, fixeu-vos que, d'una dona que, sense mollar-me cap paraula ni una, em fa la impressió que me'n diu moltes més que ningú mai en la vida. Això és el que l'impressiona. Bé, després passa tot el que ha de passar, m'ha fortament impactat i diu i irresistiblement atret per la dolcesa femenina que desprèn aquest semblant, que en resulta encisador, quiet, de cop sec, ben ferit i tocat d'ala. Ho he acusat un poquet. Llavors també hi ha aquesta mirada de la dona africana i és una al·lota que també l'ha anomenada en Jaume, que és una Eugenie. Jo aquest no el sé pronunciar, l'altre nom així. Mukantagara. Eugenie Mukantagara. Ai, que bé. Què diu d'aquesta dona? Diu, em sembla que m'escolta molt més atentament que qualsevol altre home, que recull millor les propostes que faig, que s'engresca més decididament en les tasques a realitzar, que supera millor els obstacles que es poden presentar, que sap organitzar-se millor a l'hora de fer-hi feina de conjunt, que en sap molt més que jo de segon què i que ho fa molt millor que jo també. I jo dic també, el bisbe Taltabull, és que en aquesta obra el que passa és que si la llegeixes dies i dies comences a fer connexió d'una cosa amb l'altra, perquè ai sí, però el bisbe Taltabull també el vaig sentir l'altre dia a la inauguració de Dones al món cristià, que fa un temps que se va fer en el museu, i també un moment determinat va dir l'Església ha de demanar perdó per com ha tractat les dones fins ara. I les dones estan fent aquesta passa de voler poder dir missa, que els capellans se puguin casar i puguin viure la seva sexualitat i la seva relació de parella en total naturalitat i com fa tothom.
Amén. Només vos vull, ara ja no vos diré tot el que tenia, però el darrer sí, perquè un trosset ben interessant que m'agradaria llegir, sí. Perquè ell parla molt, ell també té una visió crítica. Bé, conclusió de lo de la dona. Ell té una mirada neta, ell té una visió crítica. No, és que aquesta dona a mi m'agrada i les dones són igual que els homes i no sé per què els han de tenir aquest respecte. Per exemple, jo he estiuejat molts anys a Cura, molts, i quan era petita no podia entrar en el convent. Les dones no poden entrar, el meu germà podien entrar pel convent i jo no. Això ja és també, ja te crea aquella cosa, no? Per tant, aquesta mirada neta damunt la dona i acollidora. I pel que fa en els temes d'evangelització de Burundi i de Perú, també hi ha moltes reflexions superinteressants. Ell va estudiar també, va llegir molt temes del marxisme, com Marx també podia ajudar a canviar, posar-se a prop dels pobres, que és una cosa que m'agrada molt, i aquesta teoria de lliberació, teologia de la lliberació amb el marxisme és una eina que ajuda en aquesta evangelització entesa, no com una romanització, aniré allà i convertiré tots en la meva manera de fer, sinó que sent qui són ells, jo els podré ajudar a ser qui són i a sortir de la pobresa i a ser lliures i a progressar i a sortir de l'esclavisme que els països del nord tenen sobre els països del sud. Tot això ja és en el llibre i ho veureu amb exemples. I després m'agrada molt el resum que fa la crítica que fa també el testament eclesiàstic, com per ell és diferent Jesús, el poble, l'església. L'església és una cosa, la seva història, la seva manera de fer, el poble, la gent, els pobres, els rics, qui dona aquí la democràcia, la llibertat, com està aquí, el respecte per la terra, tot. I després, Jesús, el missatge de Jesús, net, sense intoxicacions de l'Evangeli, de l'Església. El que sigui bo de l'Església ho aprofitam i el que no s'ha de canviar. Aquesta és una. I després, l'altra, que ara ja és la darrera que vol llegir, diu: pocs mesos després de la meva arribada a Perú, vaig sentir descobertes que mai no he vist tan clares. Mira quines descobertes. Que la misèria que ens envolta no pot desaparèixer només en la bona voluntat o només en l'ajuda econòmica que arriba de fora. Que la riquesa i la pobresa van tan íntimament unides que no poden desaparèixer pobres si no desapareixen rics. Que el progrés dels països més rics depèn de l'increment de la pobresa als països més pobres. Que nosaltres, els capellans, fins i tot sense anar-ho cercant i saber-ho conscientment, en la nostra atenció indiscriminada a rics i a pobres, contribuïm a fer que els rics continuïn sent rics i que els pobres, lluny de deixar de ser-ho, ho siguin més encara. I dues coses més per acabar, aquestes sentències de pes. Que l'Evangeli de Jesús no és imparcial, sinó que mostra les seves preferències claríssimes pels més pobres, i que per treballar amb eficàcia en la desaparició efectiva de la misèria arreu del món hem d'anar a l'arrel de la situació i no ens poden conformar a fer certes realitzacions més o manco profitoses per a la gent. Per tant, jo crec que aquestes també són unes conclusions de pes que parteixen d'una experiència profunda, d'un compromís ferm i mantingut al llarg del temps. I ja per acabar, hi ha una frase molt bona, diu: la dita bíblica m'esdevé clara. Els fills de les tenebres són més vius que els de la llum. I per acabar vos vull dir que amb aquest llibre he après a mirar, a posar en quarantena temes, a analitzar-los en profunditat, com vivim, també he après a treballar l'espiritualitat que tot tenim, a viure la vida amb alegria,
En Sil no és una mostra quan posa un peu al carrer, i a tenir sentit crític per contribuir a la lluita per un món millor, més solidari, més just, on dones i homes treballem junts per aconseguir la pau i el respecte a la vida i al planeta que tots desitgem. Llegiu aquest llibre, vos agradarà. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Maria Antònia, per aquesta presentació tan esplèndida que m'hauràs fet d'un llibre que m'agradaria que tots els que són aquí el poguessin i arribassin a llegir i vessin alguna d'aquestes coses que has assenyalat. Espero que vos hagi agradat la presentació que s'ha fet fins ara i jo havia calculat que aquesta presentació del llibre duraria 5 hores, encara me queden quantes? Només 4 hores. Vull dir que tenim 4 hores per si hi ha qualcú que vulgui demanar alguna cosa que jo estic disposat a, si de ser contestar, contestar. I si no de ser contestar, li diré que no ho sé. De tot això que s'ha dit, hi ha qualcú que vulgui demanar res? O no hi ha ningú que vulgui demanar qualque cosa? Normalment no hi sol ningú. Fins que n'hi ha un que comença i enceta i llavors no hi ha qui ho duri. Biel, digues. On se van conèixer ton pare i ta mare? Va ser ell que va venir o va ser ta mare que se'n va? Bona pregunta. Bona pregunta. On se va conèixer mon pare i ma mare? Aquí té aquí el meu germà, que també vos podria contestar. Però bé, com que no té micro, contestaré jo. M'imagino que se degueren conèixer primer a Palma. M'imagino. Segon, ma mare feia feina com a criadeta del notari Cabot, que estava en el carrer dels Oms. Mon pare feia de criadet de la família Feliu Blanes, que estava a la Rambla. Llavors, els Oms, la Rambla i el Born forma com un passeig per allà on suposo jo que se degueren topar qualque vegada i degueren dir i tu, i com ho feim en això? I suposo jo, no? M'imagino, però jo no era. Tot això jo m'ho invent. Alguna altra pregunta? Bernat. Tu has fet aquest de celular, de ton pare, de tot això. A tu t'ha fet sofrir molt i t'està fent sofrir encara d'alguna manera avui en dia. No per fet de ser-ho jo. No, gens. No m'ha fet sofrir gens, per fet de ser-ho jo. Sí que m'ha fet sofrir el fet de veure que... A veure... Fins als anys 50, aquí a Mallorca, tothom era blanquet, no? Fins que venen els marinos nord-americans o alguns de colònies com de Holanda, que per cert, a casa nostra, negret que arribava a Palma era tio. El tio, vam dir, no? El tio aquell d'Holanda, el tio George. Per què? Perquè mon pare, com sabeu, feia feina davant la porta de la Diputació i allà les ordenances acollien els turistes que volien entrar i bé, i els mostraven, i els deien, això és Jaume I, això és el que sigui. Mostraven l'edifici. La Chambre de Député havien après a dir les ordenances. La Chambre de Député, la Diputació. Llavors, per què ho dic això? A mi no, però sí que m'ha fet veure una cosa que hi ha nord i sud. I que en el nord, estic parlant dels anys 50, que en el nord majoritàriament són blancs, que en el sud majoritàriament són negres.
i que n'hi ha uns del nord que viuen d'una determinada manera i que n'hi ha uns altres al sud que en viuen d'una altra, i que aquest del nord, quan han anat al sud, se n'han duit el més ric que hi havia al sud. Això és l'únic que jo, no sé, m'ha duit a pensar molt. Mireu, quan estàvem a Burundi teníem una cooperativa de cafè. Jo havia fet números. La gent que cultivava el cafè rebia, ara direm aquí, parlarem en euros, però no eren euros, eren francs i en pessetes. Però direm, el quilo de cafè allà, €1, val. I el quilo de cafè aquí, 400. Home, i els 399, que pagui el consumidor, on se'n van? Bé, i comences a mirar, allà, un és que l'ha produït. Anem a dir 2 més és que el ven. Anem a dir 3 més l'estat. Anem a dir 4 més l'empresa. Val, 10. Bé, doncs 390 a un. I queden al nord. És qui importa, és qui torna, és qui... És a dir, és una manera d'entendre que el sud aguanta el nord en el negoci que fa en els productes del sud. I això me fa pensar molt, i encara ara. I aposta, els que me coneixen una mica saben que estic fent un intent de fer entendre què és el que passa al sud i què és el que passa al nord. Clar, jo ho he resumit molt i pot haver molta discussió sobre si és o no és, però jo vos dic el que a mi m'ha afectat, i és veure que el nord està aprofitant-se del sud per millorar el nord i per empitjorar el sud. Això és la conseqüència que jo trec. Alguna altra pregunta? Que no sigui tan profunda, perquè si és tan profunda no... I aquí hi ha Isabel, ja no t'havia vist, tu. Una de les veïnades, no l'havia vista, de les veïnades de la casa allà on vivíem, en Nalina, la meva primera dona, veïnada de davant, oi que estic de content. Vinga, això és el que ens aquí. Tens 3 hores només, No sé si m'ho bastaran. Són això, som a 100. Bé, jo vull dir una cosa, perquè tu vas anar a l'institut. No. I doncs mos coneguérem per l'institut. És igual, sí. Bé, Fer comptes que però jo fa de més 40 anys que conec en Sicília. I una cosa que demostra la seva universalitat de tot el món és que jo, que vaig ser 26 anys cap de bombers de Palma, vaig tenir aquest senyor de concejal, que havia estat capellà, que ja no era, que havia anat per Àfrica, que havia tornat, i no sé, no me'n recordo amb quin partit te van elegir. Per sempre. Bueno, Tots igual. però clar, els qui governava no eren els PSM. Tots eren els qui governaven, quin any era? Perquè jo he fet 82 anys i ja me'n recordo el meu nom i llinatges, però... Don Joan Fageda era el balda. Don Joan Fageda era el balda i el concejal era Joan Bussà. Don Joan Bussà, hoteler i tal. I Don Joan Bussà m'ho deia, perquè tenien l'obligació que cada mes tenia una comissió de seguretat, perquè jo tenia 178 bombers i molt de problemes. I en Joan Bussà m'ho deia, hem de fer una reunió cada mes i vendrà un concejal de cada partit. En Joan Bussà solia venir, però qualque dia no venia. Els que sempre venia eren Cecil. De complir. Per això mos pagaven, no? No mos pagaven per complir. Si mos pagaven per complir, de complir qui era, o no? I d'aquí va sortir una amistat que després en conservada, que jo quasi encara
m'ha de convidar a anar a dur-me a Àfrica, si és que encara som vius, perquè a més van néixer el mateix any amb un parell de mesos de diferència, o sigui que ell és negre. Quan hagi de partir t'ho diré. I jo, per acabar amb això, va arribar a tant la confiança, perquè ell venia cada mes, i cada mes demanava informació, hasta me va demanar reglament de bomberos, i el se llegia, que no l'havia llegit ni jo, que no Joan Bausà i el Balda. Perquè l'únic que havia és que el primer Balda que vaig tenia fa Sant Ramon a Lledó, i aquest el se l'ha llegit. I bé, ara això ja. Això demostra que en Cecili Huele era un home ja en aquell temps tan universal que cada mes es feia preguntes i tal, fins que un dia en Joan Bausà, cansat d'estar a les reunions, diu: jo, si tot néixer, vull ser com don Cecili Huele. I Cecili s'aixeca i diu: negre! I Joan Bausà diu: no! Qui és en Cecili Huele? Una cosa per dir això. Més preguntes, només queden 3 hores ja, No, jo volia dir-te, a veure si al llarg de la teva vida t'has barallat o t'has enfrontat a l'estructura de l'Església Catòlica. Bona pregunta aquesta, Ferran, molt bona pregunta, perquè clar, enfrontar-se a un altre, hi ha maneres i maneres de fer-ho. Hi ha una manera que és a línia recta, que és la més curta, però no és la més ràpida ni és la més segura. Llavors, si una cosa he après jo en el Perú, és que si vols aconseguir una cosa, estudia bé a veure com la faràs més ràpida i com la faràs més segura. I mai no serà la recta. Mai. Perquè sempre trobaràs qualque obstacle. Si jo ara vull anar d'aquí a Catell, no sé on, trobes obstacles. Llavors, has de fer voltes a la dreta, llavors d'anar a l'esquerra, llavors de tornar enrere, llavors de tornar a partir. Això ho he pres al Perú. I vos puc dir que, efectivament, com a missioner que vaig a allà, vaig haver de fer front a institucions com, per exemple, l'exèrcit peruà, perquè m'havien matat un jove que se manifestava allà, que encara recordo el seu nom, que era un estudiant universitari, Genaro Rojas Bardales. I perquè vegeu una miqueta el que a mi m'ha impressionat que li van fotre 2 tirs en una manifestació, el locutor de la... crec que ho trec en el llibre, això. El locutor de la ràdio m'ha quedat també el que va dir. Cual Cristo crucificado en el calvario de la lucha proletaria, Genaro Rojas Bardales ha dado su vida por el pueblo. Quan tu te trobes en una situació així, prens coratge i dius: jo me'n vaig a parlar amb el coronel a dir-li a veure memes què. I bé, com que llavors tenia la cosa que era un poc l'autoritat, perquè el bisbe era un bisbe nord-americà que quan tenia problemes anava als Estats Units i mos deixava: tu avui faràs de vicari general. Ah, molt bé. I feies de vicari general i anaves, i en l'autoritat que te donava la jerarquia eclesiàstica podies enfrontar-te o com a mínim dir-li: doni explicacions vostè. Això a un lloc, a un altre era una altra cosa, però sí, l'enfrontament directe sempre és més eficaç fer-lo fent voltes, des del meu punt de vista, més que anar a criticar fortament, directament, i dir-li: tu ets el que no està escrit en el diccionari. No sé si t'he contestat o no.
En quant a enfrontaments a l'Església, m'estimament no fer-ne. M'estimament no fer-ne, perquè enfrontar-te a una església que fa 2000 anys, menys 300, si voleu, que segueix un ritme, dius, bé, mira, el vostre pa, no em fareu sopes, si no són miques. Per què? Perquè ara jo estic mirant per YouTube, és interessant perquè te presenta coses que estan succeint avui. Després hi havia el cardenal Tagle de Filipines, que havia de ser papa, un d'aquells que havia de ser papa, és a Burundi. I si entrau dins YouTube i cercau Tagle a Burundi, veureu el que és l'església de Burundi avui. Com a 10 o 12 bisbes, en el meu temps només n'hi havia 2. 10 o 12 bisbes. 300 o 400 capellans, 4.000 o 5.000 monges, gent, milions de gent. Bé, a mi me suposa un interrogant, això, no? És a dir, com és possible que en el ple segle XXI estiguem impulsant en el cop d'Àfrica allò que se feia aquí fa 100 anys. Hi ha una resposta en això. Me la varen donar. Me deien, els capellans negres d'allà, per favor, deixeu-nos fer a nosaltres el mateix camí que vosaltres heu fet. I llavors ja en podrem. Mira, és una resposta. De fet, si entreu dins YouTube i un dia vos tornàvem a veure, me donàveu a veure la meva opinió de lo que m'haurà prescut veure tant de bisbes, tant de capellans, tant de monges, tanta gent jove, tanta gent ve darrere un cardenal vestit de vermell, però no el vermell de bisbe, no, ha de ser vermell de cardenal. Saps que és de gros l'assumpte. I veus a tots els bisbes d'un vermell determinat i el cardenal d'un vermell més intens. Però això és el que hi ha, Posta, aprofit, ja que ha fet aquesta pregunta, per dir, teniu davant a un que és un fan del papa Lleó XIV. Confio molt en ell. Crec que si deixem, o si esperam, si tenim la paciència d'esperar 3 anyets, fins a final de l'any 28, quan segons el papa francès que s'ha de produir l'Assemblea Mundial Catòlica, jo crec que haurem vist coses que no hem vist encara mai. No puc equivocar. I per tant, jo el dia 31 de desembre, si no ha passat això, diré, com tots els altres, desenganat. Però jo confio en ell, perquè, primer, és un papa que ha nascut a Chicago, Nord-Amèrica, nord. És un papa que s'ha fet missioner i ha estat en el sud, i ha estat bisbe de Chiclayo, Perú. I és un papa que s'ha format dins la diplomàcia a Roma abans de ser papa. És, com jo mateix, tricontinental, 3 continents. Continent del nord, Nord-Amèrica, continent d'Amèrica Llatina, continent d'Europa. Però damunt, jo i els companys que hem estat al seminari vàrem fer això, humanitats, filosofia i teologia. Ell també. Però a més, ha fet dret canònic, però a més, matemàtic. I això és el que jo crec que el món d'avui necessita. Un papa que sigui científic. Un papa que no només tingui humanitat, filosofia i teologia, sinó que les ciències el duguin a veure les coses d'una altra manera.
i estic esperant amb moltíssimes de ganes la primera encíclica que diuen que farà sobre la intel·ligència artificial. Però, de fet, això és així. El Lotet, jo trobo que ja li val. Ai, n'hi ha un que vol demanar. Qui és? És el meu germà, no li puc dir que no. No li puc dir que no, li he de dir al micro. Jaume, què és que vol dir? No ho sé encara. Som en Jaume Boele. Porta la boca. Jaume Boele. Jaume, soc aquí. És que estic molt poc acostumat a això. És el que anava a dir i també anava a parlar d'això. És el que anava a dir. Són germans, van néixer en 2 anys de diferència, el mateix dia. Sin embargo, jo diria que som totalment diferents. Ell és sociable, obert, simpàtic, cult, i jo no som tan cult, ni molt menys, no som tan simpàtic, ni molt menys, i jo dic, i bon Jesuset, i això per què serà? Bueno, doncs jo crec que no tot és la part genètica, sinó que influïm molt, doncs la preparació que ha tingut, la voluntat que ha tingut, els valors que ha tingut, les ensenyances que ha tingut, perquè han de dir que ell va entrar en el seminari en 13 anys i no va tornar a sortir, com aquell que diu, fins als 23. És dir, les nostres vivències no van ser de germanets petits. Després sí, però no va ser de germanets petits. Com la qual l'educació va ser molt diferent. Ell va estar en el seminari, jo als 14 anys entrava de botones a un bany, gràcies a Déu. Va anar molt bé. Però, bueno, ben que dir la diferència d'una cosa sola. I, a més, no sé qui m'ha parlat de futbol. Bé, jo faré una aclaració i m'atreviré a dir que jo m'he sentit discriminat. Però no vos esteu. La discriminació ha estat positiva. Per què dic això? Ho dic perquè aquest senyor ha parlat és futbolista. No ets únic. Moltíssims de la meva edat vaig ser futbolista. Des dels 14 anys el Luis Sitges, que era del Mallorca, i després en tercera divisió pel filial del Mallorca, i anàvem per tota Silla i per les Baleares, el primer negre també, que jugava al futbol. I era molt conegut per això. I la gent, els pobles i això, m'estimava, perquè era una bosqueta, pesava res, 50 quilos, però tenia una certa agilitat. I la gent, doncs, tenia tantes ganes de que jo triomfàs dins el futbol, que és que és curiós, i per això dic de la discriminació positiva. Perquè m'han fet jugador de tercera, jugador de segona, jugador de primera, i només vaig jugar a tercera. O sigui que el fet és aquest. Hi ha que dir que sí, vaig firmar pel Mallorca professional, aquí tenia unes certes característiques futbolístiques, però no. Les fetes que vaig jugar a tercera divisió. I ho volia aclarir. Només era això. Molt bé. Però que amb aquesta introducció del meu germà Jaume podem donar per clausurada aquesta presentació d'aquest llibre que espero que vos agradi a tots els que el pugueu llegir. Gràcies per haver vingut, molt content estic d'haver-vos vist, de veure que sou tants els amics que encara voleu seguir les passes, i gràcies, endavant.
Quan tu te'n vas al teu país d'Itàlia i jo ben sol em quede a Maragall, aquest carrer que mai no ens ha fet gràcia se'm torna el lloc d'un gris inútil ball. Ausiàs Marc em ve a la memòria, el seu vell cant de cop se m'aclareix, a casa sol, immers en la cabòria del meu desig de tu, que és gran i creix. Plagués a Déu que mon pensar fos mort, que passàs ma vida en dorment. Entenc molt bé, desgraciada sort, l'última arrel d'aquest trist pensament, el seu perquè atàvic jove fort. Jo sent en mi cor pres profundament. Al llit tan gran d'italiana mida, passe les nits sentint la teua absència. No dorm qui vol ni és d'oblit la vida. Amor, amor, és dura la sentència. Quan tu te'n vas al teu país d'Itàlia, el dolor ve a fer-me companyia i no se'n va que creix en sa llargària. Despert de nit, somor de dia. Em passa això i tantes altres coses, sentint-me sol que sentir-te lluny. Ho veig molt clar quan fa ja 120 hores que compta el temps que lentament s'esmuny. Vindrà el teu cos que suaument em poses en el meu cos quan ens sentim ben junts i floriran millor que mai les roses. A poc ens clourem com un punt.